La República. Estat d'eufòria davant un fet que a hom suscita una extrema satisfacció. La nau Bòstic és la República. Benvinguts i benvingudes de nou a la República, gravada des de l'espai romàn polànquic de la nau Bòstic. Avui és 12 de desembre, és un dia molt maco, 12 del 12. Tal dia com avui, però, de 1991, la República Soviètica Federativa la República Socialista Federativa Soviètica de Rússia va deixar de formar part de la Unió Soviètica. Joder. Que difícil tot. Nosaltres esperem no col·lapsar com la Unió Soviètica i poder seguir construint un espai lliure de feixisme. I és per això que avui, a part d'estar acompanyats per la Mercè i el Víctor, com ja és de costum, portem en Joan Grivé, un personatge que de ben segur donarà a la República allò que mereix, seguidors i moltes visualitzacions. I nosaltres a canvi, li donarem cervesa, li donarem birra 08, la que necessitis. I carinyo, també. I carinyo, molt de carinyo. El carinyo del públic, eh? Primer de tot, Joan, com estàs? Estupendo. Estupendo. Si esteu escoltant això des de Spotify, està agafant la seva copa i se l'està morrant bé. Sí, no sé si us donaré visites, però vosaltres sí que m'esteu donant cervesa, així que de moment és un tracte que a mi em favoreix. Nois, moltes gràcies. Win-win. Win-win. Vosaltres què tal, Mercè? Com estàs? Jo bé, la veritat. Venim del pont de la Constitució, la Tens Immaculada. fred? Jo és que tinc molt de fred, sí, perquè estem al desembre. Clar. Saps? Estem camí de Nadal. Ah, i jo vinc de Mèxic. Oh! Ha canviat de clima? Com ho portes a canviar de temperatura? És hivern allà també, eh? I el jet Vull lag? dir- El jet lag bé, per això? Sí, bé, ho he superat bé. No havia anat mai tan lluny, he sobreviscut. Ha creuat el xarco, el toll. L'heu creuat vosaltres al toll? Sí, Sí. diverses vegades. Què dius, tio? Jo vaig anar a Nova York quan era petit. És que quan eren petits els meus pares tenien diners. I ara ja Eren no, constructors a partir del 2008, bueno, les coses van anar pitjor, s'han separat. Va anar cap a baix tot. Jo havia anat a Mèxic també, a la Ribera Maya, i a Nova York. I vaig anar, de Nova York vam anar amb un avió fins a les catarates del Niàgara. Vam veure allà com que hi ha aigua i vam tornar un altre cop a Nova Quins són York. els teus cognoms? Martínez i Braser, I Braser. Aquí, ni Braser és d'on hi ha el Sí, d'on hi ha El meu pare també es diu Martínez i no una altra Ribera Maya. Un dia parlem del seu cosí llunyà. Qui és? Qui és? Qui és? Hòstia, en sèrio ara hem de Home, parlar... clar, No, sí, és és que que carta el que- la mesa pesa. Clar, el que no es pot fer és dir un dia parlarem i llavors no I parlar-ne, el vull dia dir. que ell no hi serà. Vale, Clar. jo, és que joder, és que no sé si estic segur de que vull... Sí, beu una mica més de cervesa i estaràs Una segur. pista, si no. Una mica més de 0,8. Tinc un... El meu cosí segon, és a dir, el cosí segon de ma mare, és actor porno. I qui és? És conegut, és conegut. Bastant conegut. És aquell que feia el ritual del sapo... Au! ¿En serio? Sí, el meu cosí segon és Nacho Vidal, i menja sapos. Sí, Menja sapos i menja el que li fotis al davant, el tio aquest, eh? Està a la presó? No, ara no està a la presó. Ha sortit ja? Va sortir perquè van posar-lo així de preventiva, però el van treure. Que fort. perquè veieu que dins de la família de Però l'Héctor no és el més desestructurat. tota la mandanga se la va quedar ell, eh? Jo no em vaig quedar res. Mai No. millor dit, mandanga. No, jo no em vaig quedar res. Bueno, no parlem de mi. Jo estic molt bé, Com estàs, Víctor? Molt bé. La veritat és que molt bé. Menys borratxo que vosaltres, perquè ja porteu, diguem... Dos, aquesta és la segona. Sí, aquesta és la 08 De Gràcia. 12 de Gràcia. Es diu Gràcia, és superxula. La diu Gràcia perquè acabes fent molta gràcia, bàsicament, per Sí, això. sí. I aleshores, molt bé, és que molt bé. I aquí estem, després del Pol, que ha anat de puta mare. I, bueno... Una cosa... Vaya hòstia que l'ha fotut, Perdoneu, Si és no li que fotis hòsties. just abans de començar m'han dit que no puc tocar la taula i li hagueu de fotre una hòstia. Sí. Els ponts ens agraden només... O sigui, ser espanyols mola Ens agrada només si hi ha pont, no? Exacte, sí. M'agrada com porta el micro en Joan. Sí, i estic intentant no tocar-ho gaire perquè també és terrible, escolteu. És ASMR, era com ho hem dit abans, que era això. Nois, a veure si reconeixeu aquesta melodia. Els carrers seran sempre nostres. Ho utilitzo habitualment. Sempre que haig de donar cops a alguna cosa, un exemple guarro que fa de mal fer, sabeu l'escombreta del vàter? Sí? Sí. Allò, quan l'haig de... allò, que De ja no sé treure com utilitzar, l'aigüeta. fas... Ho tornem a fer, eh? Sí.
Sí, en aquests moments és quan jo recordo el 2017 l'independentisme i la Catalunya triomfant. Ha quedat amb això, És a dir, Ha quedat amb en Joan Grivé donant-li cops a l'escombreta amb restos de... Si ara vingués, per exemple, el Joan Grivé del 2017 i preguntés què tal, com va anar lo de l'1 d'octubre? Eso de la I tu, República. doncs ho serveixo per netejar el vàter. Jo crec que el mataria. Sí? En aquell Joan Grivé del desembre del 2017, si m'ho preguntés ara mateix, jo penso que el menys cruel seria disparar-lo. Saps? Espero que jo no morís, tampoc, perquè esperaria que passessin coses aquestes de la realitat estranya. Matar una papallona i El tot el rotllo. aleteo de la mariposa. Espero per dir-li, perquè si li explico ara la moguda com estan les coses, perquè jo hi vaig creure, m'entens? Jo també. Jo em vaig organitzar, Sí, saps? és que la fotut és això. Jo, l'1 d'octubre de 2017, estava vigilant guàrdies civils a veure si venien al meu poble, si no, estan coordinats amb putos walkie-talkies, saps? Perquè serveix d'alguna cosa. No diguis gaire fort, que encara et vindrà l'Audiència Nacional. Sí, home. I t'enviarà la garjola, Tinc un vídeo al meu canal de YouTube de octubre de 2017 por un catalán fet en castellà on ho explico tot. Para llegar a más gente, Sí, exacte. No, para que lo entiendan. Sí. Lo estábamos haciendo porque nos parecía divertidos, Sí. por favor. Mire, le haremos un tutorial de cómo desmontar un referéndum. Para otras ocasiones. Com estàs? Héctor? Jo Sí, estic realment bé. Sí, els ponts, si són espanyols, a mi m'agraden. Com? Per què? Perquè són festes regalades. O sigui, són Sí, tu dies de tampoc les festa creus, de feina exacte. que jo no me la crec i dic, podria anar a treballar, però no hi aniré. Clar, no, Per què? Perquè està en vermell el clar, però la calendari. reflexió no seria... No és una bona manera d'eixamplar la base fer ponts a saco? A saco. Catalans, rotllo. Celebrem l'aniversari, m'invento, de Macià. Molt random. O la mort de... Bueno, però la mort ja és molt... Ja sabem coses depriments, com per celebrar més coses depriments. Sempre celebrem les Tots coses Sants, dolentes. Tots Sants ja és celebrar la mort. Sí. I és Clar. bastant... Bueno, després fa això tot arreu, no? Bueno, A sí, a Mèxic Mèxic, també. exacte. Vas anar... El dia de los muertitos. Sí, i a més, Coco. I a més és que, clar, és que el nivell és que és com festa nacional allà el dia de les morts. És a dir, aquest és el nivell de Mèxic, una mica. Mola moltíssim. Però per Sant Jordi hauria de ser un pont d'una setmana, però rotllo vinya rock de llibres. I l'11 de Això, setembre jo crec que bàsicament. també hauria de ser... A Ja és més, festa. la putada de l'11 de setembre és que just és abans de començar la uni, l'escola o qualsevol Que no ho cosa. notes, quasi. Vaya putada, Sí. que és l'últim dia de festa abans de començar tota la merda. I ara encara que és dia que pots utilitzar ressaca. Però sí, el sí. 2012, recordeu quan anàvem Sí, allà a sí. donar-los... Havies Havies d'aixecar d'estar- d'hora per exacte. agafar un bus fastigós ple de De catalufos, de merda, Sí. saps, allà... Sí, sí. De No, iaios, a part i la depèn- Pilar depèn Rahola del allà amb que el toqués. micro. Perquè hi havia anys, per exemple, que et tocava igual a casa teva fer una parafernàlia d'un punter de segons en quin tram estaves, un punter de tal perquè passarà després I que les si samarretes, havia la de samarreta de l'assemblea, que s'han guanyat molta Sí, els pasta meus amb pares les les tenen samarretes. quasi totes. I al principi estaven bé. Jo tinc la de la B baixa, vermella, B La de la baixa, Victòria, no? Ara és l'hora. Sí. Sí. Però ara, no ara. Però quan van començar a fer samarretes per utilitzar el puto gym, Sí, sí. saps? Aquelles que són d'aquell tacte de... Sí. Exacte. De Decathlon. Sí, sí. Allà, Sí, sí. Gimo pitjor, és a dir, les costellades de clubs de petanca, que hi veus les samarretes a l'ANC, allà, que no les veus allà, que dius, hòstia, mira, que està bé, perquè dins del món de la petanca, que no sé per què el domino, doncs hi ha molt de fatxa. Sí. Dins del món de la Hi ha moltíssim petanca. de fatxa, un sí, sí. cop vaig voler anar a fer una micció o buscar una cervesa, no me'n recordo, perquè era la festa major del Llinars del Vallès, i vaig Hòstia. entrar... Llinars del Vallès... Guaita que no fos. En podem parlar, Sí, sí. aquest poble que vulgueu és el meu poble. Oh. I vaig entrar al bar del club de petanca a Llinars del Ai, Vallès. Déu. A miccionar o a agafar una cervesa. La Rojigual Tot allí. era tot. I jo, com que anava perjudicat perquè era festa major, no sabia si vaig veure algun parnalet d'aquells que els agrada, algun anguilotge per allà. Algun pollastre per però... allí. Sí. Ornitòlegs, eh? La petanca Els ornitòlegs. aprova molt el fatxa. Sí, és com un ambient molt propici al fatxisme. Els agrada tirar coses. Jo no sabia això de la petanca, la veritat. Sí. Per començar una miqueta a encaminar el programa, anem a fer la pregunta random, que és una pregunta que sempre fem abans de començar els programes. No, que no és la mateixa. No és la mateixa, són diferents preguntes És a cada random. programa, però és una mica el precum, vale, això? La pregunta random que fem avui és quina és la feina més precària que hem tingut? Tots.
Començo Sí, jo, Cadascú, no? sí, comences tu i cadascú a la seva. Jo us he dit que ara em podem considerar influencer, comunicador, que em dedico als mitjans fins que em duri el cuento, així que qualsevol cosa em semblaria precari ara mateix, però a veure, feines així diferents, vaig ser professor d'un extraescolar de ciència, que era molt divertit, m'ho passava molt bé, anava a classe i jo no en tenia ni idea de fer els experiments, els provava amb els nens, no sé què, algun dia vaig anar-hi una mica begut perquè venia a fer cerveses amb els meus companys. Ho dic perquè em veu fer fora igualment sense saber-ho, així que ara que us follin, tio, m'ho passava molt bé amb els nanos i em veu fora perquè vaig demanar més de 20 euros la setmana. La doble va de venir, el Benito allà, els mestres de Sants, allà tocant-li la polla als seus alumnes i tu en canvi allà... Jo, infla, no aquest cuet d'aigua no anirà enlloc, ni niato. Si voleu que toqués la polla a algun alumne, m'ho haguéssiu dit a la cara, hòstia. Anem a fer un volcà, anem a fer un volcà. No, però aquella feina estava molt bé, l'únic és que em pagava molt poc, saps? Perquè jo m'esforçava molt i al final em quedaven 80 euros al mes si feia totes les classes i em sabia greu. I li vaig dir, escolta, tinc 20 nens per taller. Euro per nen. Són 4 hores la setmana, dona'm alguna més, que sé el que estan pagant, saps? Que m'ho han dit. Clar, exacte, és que la cosa és aquesta, sé el que I paguen el tio ells. em va despedir un dia i em va dir, pues no tornis. I escolta, tio, no pot deixar que em despedeixi dels nens i no sé què. I al final em va dir, va, torna, es va envalentonar el cabron aquell, saps? I després... Clar, perquè es va adonar que amb les mateixes condicions que tu només podia contractar un nen de Bangladesh perquè fes aquesta... I que els nens maduraven, saps? S'ho passaven molt bé amb mi i després va passar una cosa que em va arribar l'any que ve, no em va trucar per renovar els extraescolars, no passa res. I després, rotllo, quan ja havia començat el curs em va dir, escolta'm Joan, que no sé si voldries fer això que feies l'any passat, saps? Perquè ja no havia trobat a ningú, cap desgraciat que volgués fer això. I vaig dir que el donessin pel sac. Però, bueno, vaig treballar de cambrer a esdeveniments de luxe. Ah, sí? Jo vaig fer això i és una putada. És una putada. És el pitjor. O sigui, a més, a mi em va passar que vaig anar a un fòrum d'economistes, estava el Montilla... Quantes safates de cocaïna vas haver de portar? No, és que era molt bèstia, perquè tu a cada safata havies de portar 5 plats. Però 5 plats d'aquests fons. I dius, però com pots portar 5 plats a cada mà? Dius, estàs portant 10 plats i després deixa'ls. Jo simplement dir-me que estava al Montilla... Per mi ja és precaríssim. Bueno, la festa. No, jo vaig fer-ho això a la Fórmula 1 de Montmeló i ho vaig fer allà uns quants anys, llavors també vaig anar a la final de Kiev. Sí, això ho vaig explicar a la Ruïna. A la Ruïna Show vaig explicar-ho. I sense veure el partit, entenc. Estava molt lluny del partit. Clar, el Barça Madrid va guanyar. No? Sí, jugava a Madrid. I jo el que havia de fer era buscar gots buits, posar-los a un lloc i tot el que tingués. Però la cosa és que eren moltes hores, eren infinites hores. I a més, molta estona de peu. Sí, no, clar. I vestit com de pingüí o no? Sí, de pingüí. Sí. I a Kiev, que és el lloc d'Europa on hi ha més feixistes per quilòmetre quadrat. Podria ser-ho. Però bueno, hi havia molta gent que no era de Kiev també, però la gent que va veure la final de la Champions al VIP jo crec que també hi ha bastant de feixista. Però bueno, ningú em va tractar malament, però... Por lo menos saludaven. No es peguen. Per mi, jo no sóc un tio que se li doni gairebé treballar moltes hores, saps? Allà et deien, no miris el rellotge. I jo porto una hora, això vol dir que em queda un 95% més del que he fet, si tot va bé, i bueno, em vaig atabalar molt perquè sóc un merda i no sé treballar per gent que no entenc. Però bueno, en la meva defensa diré que tot i ser influencer de merda que soc, treballo cada any durant una setmana moltes hores venent petardos a la Garriga, venim a comprar petardos a la Sínia per la meva família, a la Sínia i al Capravo hi són cada setmana. Això és que justament la pregunta anava enfocada amb els petards. Em sembla, o sigui, t'ho deus passar tan bé amb els petards? No m'ho passo especialment bé, perquè tu passes bé quan vens, però estàs venent petardos, tio, i estàs 4 dies dels quals realment treballes 2. Si sumes les hores que fas, perquè els principis és muntar, desmuntar, perquè els petardos no es queden allà al d'allà, saps? Cada dia no, allà no es queden. I és una feina que a mi em mola, perquè parlo amb la gent i parlo de petardos. A mi el tema dels petardos sempre m'agrada. Parlar de petardos. Flipa. Tots els petardos. Tota la classe de petardos que hi hagi. Com més verd millor. Tu, Mercè, què? Quina feina és la més precària que has tingut?
És que no ho sé, la veritat. O sigui, jo vaig començar... O sigui, la meva família, en plan, quan tenia 16 anys, el meu germà i a mi ens va enviar a treballar algun contracte que devien tenir els meus pares o algun contacte perquè sapiguéssim el valor dels diners. Vale? Està molt bé, O sigui, això. és com aquest estiu t'ho plantegen, quan tu facis l'estiu, als 15 ja t'ho diuen, Vols sortir de festa? Et pagaràs la Sí. teva festa. O sigui, un mes, treballaràs 4 o 5 horetes al dia, però perquè vegis el valor dels diners. I jo no recordo tenir una feina precària. O sigui, la meva primera, per exemple... On era allò? Era el canal català de televisió, que és com Opa. un canal que seria com el TAC 12, que és com... Ens hem quedat igual. Da igual, de les comarques de Tarragona. Pues és un... Llavors jo feia... La BTV d'allà? Vés a buscar... Sí, semblant a... Sí. Però això vol dir que els teus pares estan al món de la comunicació. No, pues, no sé, són amics d'amics, suposo. No, és que els deuen pobles, pensar- bueno, ja ho saps, Sí. que es coneixen tots entre És tots. com, vale, Favors que la es nena, deuen. sí, la nena em fa 16, pues que vagi a... A Canal Català A ja treballar. a portar cafès. A portar cafès. Sí. Llavors no ho recordo jo com precari, la veritat, perquè al final, vull dir... No... Sí, al final que et pagaven, pues, jo què sé si et pagaven, igual la meva mare pagava el senyor perquè el senyor em pagués a mi. T'imagines? Tipus Saps? O parvulari sigui, d'adults, saps? Simplement Sí, perquè sí. jo, És el en que passa a plan, Sade, una mama, mica. vull aquests pantalons Sí, que sí. són, jo què sé, Sant Blancat, que valen 50 Sant euros. Blancat, eh? Sí, jo és que... Uau, però uau, que per Rams nosaltres- 23, join the És que per chat. nosaltres el Sant Blancat era com haver de baixar a Barcelona a comprar-te els putos pantalons. Llavors era com, la nena vols els pantalons? Vale, pues són 5 dies de la setmana, els pantalons. I llavors ja vas començar a veure que potser no volies aquells i volies el Primark, no? I vaig començar a veure que... Si no existia Que el Primark... Bueno, clar, ja. Era No, no, El primer us pot semblar molt barat, però paga el medi ambient, vale? Vull dir, Tens la raó. 2 euros al pantaló. És que nosaltres ens vestim de mai I morir. quants esclavisme. diners rep el Clar. xinès? Que era... Les piràmides també eren molt, Res. molt barates, les piràmides. Clar, vides les piràmides van patir. Clar, nois, no... Víctor, tu com a historiador, quina és la feina més precària que No has he tingut feina treballat? com a historiador, Clar, segur. no, no. Està, està en procés, també. Està per venir la feina, és a dir, realment la feina precària està per venir, però la que he tingut el moment de més precària va ser la meva primera feina, amb 16 anys, tercer entrenador d'un equip de xavals de la meva edat, que bàsicament la meva feina era recollir conos. I els deixava una... Bueno, no, i el pitjor no era això, el pitjor... I això sí que no està pagat. Recollir els petos que no es netejaven. Oh, aquella olor de la roba suada, asquerosa, que no marxa. I eren els únics petos que hi havia... És a dir, era un equip que tenia moltes categories. Els únics petos que hi havia. Hi havia 11 petos. Que l'equip amateur portava els mateixos que els de futbol 5. Però hi havia 20 petos. Aleshores eren els mateixos 20 petos que anar circulant per tot l'equip. I Vamos. anaven de pre-Benjamí com se diuen, els jubiletes, vamos. Bueno, sí, a les viejas futbol, glòries. futbol amateur, així. rotllo. Que desagradable. Això abans del Covid, perquè sigui, si no ara... A mi m'ha vingut un flashback d'educació física. Hòstia, Escarós, Oh, quina angúnia l'assignatura preferida de la majoria de garrulos, tio. No, absolutament. És a dir, si un company teu, la seva assignatura preferida és educació física, Acabarà sent profe d'educació física. Fos educació física, mosso d'esquadra o porter de discoteca, que valgui la redundància, bàsicament. No ha entrat a mosso Vull dir, encara. no, hi ha una gran diferència entre les persones que tenien la seva assignatura preferida, que era educació física, i les que tenien plàstica. Sí. Que dius, al final el que estàs fent és perdre el temps igualment, però un vol estar mirant quadros fumant porros i l'altre vol estar mirant persones fotent porres, saps? Va com de personalitat. Si una persona és més TDAH, li agrada educació física. I, per tant, cocaïna full. Si una persona és més rotllo alternatiu i tal, és porros i viure sota un pont. Fumanxú, sí. bàsicament. Bueno, els Plàstica. TDAHs també poden agafar l'alternativa També, dels també. porros, eh? Clar, I de les Ho dic amfetes, perquè també. tinc TDAH. Clar, que per saps? ralentitzar una mica la maquinària interna que tens a dins. Sí. Jo la feina més precària, Quina és la teva feina? no ho més sé precària? perquè n'he tingut vàries, però jo vaig estar a una escola de nens, bueno, de monitor de menjador, Oh, no! Fa molt mal fer, Oh, fa molt mal no. fer. i mola, però al final, o sigui, acabes molt fart de nens, de cobrar una puta merda, perquè cobres al final, estàs treballant cada dia 2 hores de merda, que et surt més, no et surt a compte perquè entre Perquè has que d'anar- el bitllet de metro ja et deixa mig sou. Val I, dos i, a euros, nivell, 10. I a nivell moral vas tocat. Sí. Sí, a no ser que siguis molt professional. Però jo no era professional. Ja, però que és professional, Jo- és en plan, nen, menja això. Jo més, Sí. jo més veia les safates de menjar i dic, hòstia, fills de puta, estan menjant tots, tinc una gana... Com- Flipes, i jo m'agafava els canelons però amb la mà. O sigui... La pregunta és, com li explicaríeu
en algú del tercer món que pateix gana que a Occident, al primer món, ha d'haver una persona que vigili que la gent mengi? És a dir, com ho explicaríem? És que això és problemes del primer món. Com li explicaries a la gent que té problemes alimentaris, que realment si volen fer son tentempiés se'n poden anar als putos radiadors dels menjadors escolars on la gent hi fot els dijous quan toca peix, allà li carden el peix i flas. La panga, la panga. I la fotre el menjar a baix de taula i anar mirant cada dia si ha caigut o no el menjar que s'ha enganxat a baix de la taula. Això ho hem fet tots. Jo la més heavy que he fet del menjar del col·le, perquè jo em vaig quedar molts anys dinant al menjador del col·le, era els calamars a la romana. Això és el millor. Vale, el que fèiem nosaltres era del calamar a la romana, li trèiem el rebossat i el propi calamar, que es queda color blanc, ens el ficàvem com a gomes del cabell. No! I llavors sortíem com les que no ens agradaven els calamars a la romana, com amb 6 calamars que eren com gomes de cabell i tu sorties amb la bata mig ficada. I si calia, t'agafaves la goma del calamar en plan, la goma del cabell. Sí, això era com... El juego de calamar, Sí, perquè no ens agradaven els calamars a la romana. És del vinya i està descolorida. Clar, te l'havies d'empescar com sigui. Jo havia de fer menjar verdura que jo no em menjava, havia de fer-la menjar a nens i nenes d'entre 5 i 12 anys i jo els deia, mengeu-vos-ho, que està molt bo, jo menjaré el mateix. Mentida, jo agafava el menjar bo. A mi el cuiner em feia el menjar bo i els nens els donava la merda. Jo en menjadors he tingut dues experiències. La primera era quan ma mare, pel que fos, els dimecres i els dilluns preferia que mengés a por ahí, que no anés a tocar-li els collons a casa. Home, boníssima. I això va ser a primària i ho recordo molt, molt malament. Que el menjar del col·le no. No, perquè a part no tenia amics en aquell menjador, no era el menjador del col·le, era anar a menjar a un altre col·le, mama. En sèrio? En sèrio? I jo anava molt a poc menjant. Soc un tio que estic pràcticament desnutrit als 25 anys, quan en tenia 11 o quan en tenia 9 seguia estant desnutrit. Urquinaona. Ho tornarem a fer. Urquinaona i ho tornarem a fer. I jo recordo com estar jo acabant amb el segon plat amb el iogurt a sobre i que els monitors de menjador de merda em anaven fotent les cadires sobre la taula. Però què és això? Fotent pressa, No, si saps el moment que estàs tu menjant a un puto peix fastigós, tens encara el iogurt aquí i ja estàs com rodejat de cadires al revés sobre la taula? Saps en aquell moment que ja estan començant a escombrar i jo sol allà menjant? I llavors quan era obligatori quedar-se a un col·le de pijos que vaig anar durant bastants anys i ja vaig aprendre a menjar. La gastronomia. I a ficar-me també les merdes aquestes. Que verdad? Això sí no ho feu, nens? Se'ns està anant una mica el temps. Fem una mica d'entrevista. Això convalida per l'entrevista, també. Fem una mica d'entrevista formal ja més sèria. Qui és en Joan? Qui és Sir Joan? Et pots posar intensito, Això és Sir Joan. Clar, són conceptes diferents. En Joan, perquè m'ho pillo més com a persona, i en Sir Joan, que m'ho pillo més com el que vull ser com a persona. O sigui, és el teu alter ego. Sí, jo crec que una mica... Tampoc sóc tan diferent, sincerament. No és que ara m'hagi dit, vinga, va, ara estem menys del personatge. Saps? No. La ratlla de coca, No és que faci això. Sóc així tota l'estona i és una de les meves virtuts com a individu, que és que no canvio ni faig un paper. Però sóc un tio que intenta transmetre el que pensa d'alguna forma i és com tinc una forma de veure les coses que la gent potser no veu d'aquesta mateixa manera, però li fa risa, saps? I pensa que aquest cabron, tio, a part de dir les coses com un loco, té raó. Hòstia, no ho sé. Hi ha carisma. Sí, sóc un tio... Bueno, tinc carisma, tinc veritat... Bueno, al final... Tot el que penjo en el meu Twitter són opinions personals meves. Com a la Z-Tangana. Com a la Z. Però destinat al fracàs per fer el seu contingut en català. Això és Sir Joan, una mica. Et deixen de contractar moltes vegades perquè fas en català? Sí. Sí. O sigui, t'han ofert feines en castellà i que no les has volgut fer perquè eren en castellà? No he aconseguit arribar-les a fer. Boníssima. Vull dir, a mi m'han fet càstings de bastantes pel·lícules. Ah, sí? Sí. Hòstia, que guapo. I que la penya et ve, escolta'm, vine, ens interessa molt el teu perfil per fer aquesta pel·li a tal director, a tal cosa, i tu dius, bueno, jo no sóc actor, però vaig a fotre-li allò que et matitzes amb el paper, no sé què,
i ho fas i Que dius... perds 20 quilos pel paper. No, Home, no, quedaria mort, pobret quedaria meu. mort. I feia d'extra en el fotògraf de Mannhausen allà. No, però llavors et foten un paper en castellà, tu parles amb tu castellano de llenarte el Vallès, de estar tot el dia pues, sin contacto con España, i clar, no et truquen, perquè això no es pot arreglar, saps? Vull dir, no és que jo hagi dit no vull fer això en castellà, no ho he dit mai. Jo no tinc cap problema amb el castellà, sincerament. Són ells que han vist que no se't dona. Que no estic No se te da. capacitat per fer-ho, Sí, saps? exacte. I és normal, perquè jo mai he tingut un cercle amb qui parlar en castellà, saps? Vull dir, sempre amb els meus amics, amb la meva família, hem parlat en català i aquesta ha estat la meva desgràcia. Clar, perquè si no Però també és una seria sort, Sir Juan. Sir Juan. Sí, però en veritat... En veritat mola. Sir Juan. No, Don Juan, Clar que seria mola, Don perquè Juan. Don Juan. És la prova de que les persones que la nostra família és catalanoparlant, els nostres amics són catalanoparlants, hasta que tu no te'n vas surts del teu àmbit i et comences a fer gran, no toques el castellà. És a dir, vas a una feina, potser sí que l'has de tocar, Sí, com però el- quan surts del teu cercle més personal, llavors és la prova de que tu ets com super autodidacta en el fet d'aprendre un idioma, perquè, per me diràs tu, 3 hores en castellà, al col·le. Sí. Bueno, com Gabriel Rufián, però al revés, exactament. Sí. Tu quan fas vídeos, quan penses continguts, com ho enfoques? Com dius, hòstia, això pot molar a la penya? És segons actualitat? Hi ha dues coses que a mi m'han fet... Sí, que he entès fent els vídeos que faig, o més ben dit feia, perquè ara fa un parell d'anys que no foto vídeos allò, com un loco, que és el guai d'internet. A internet has d'anar com un loco, i quan no vas com un loco és cada setmana un vídeo. quan comences a anar malament. Jo anava cada dia un vídeo. Un vídeo al dia. I així vaig créixer, saps? Cada dia? Cada dia. Sembles el Xocas, ara. Tu saps qui és el Xocas? Sí. Aquest que comença, és que jo iba cada dia, me levantaba a las 7 de la Calla, mañana. calla! No, i diu, cállate. És el de LeBron James. De la El de LeBron James, és. És un streamer. Bueno. És el de LeBron James? Sí. Vale. Ja sé qui és, vale. Això que la síntesi dels meus vídeos es basava en dues coses, amb l'empatia, coses d'actualitat, que dius tu, i la bogeria. I per exemple, ara estem al 12 de desembre, no? M'heu dit? Està a punt d'arribar el Nadal. Doncs jo podia fer un vídeo insultant el cagatió... Ai, no, perdó, insultant el cagatió no, disculpeu, m'he confós. Insultant el Pare Noel Vale. i dient visca el cagatió. Aleshores, jo faig un vídeo on destrosso un Pare Noel, cremo, dic que la gent se'n vagi a despenjar Pares Noel, no sé què, saps? I és una cosa que la gent que és que té la catalanitat més dins seu, el Pare Noel Se'ls li hi pot posa semblar duríssima. que està com atacant el seu cagatió, saps? Pobret. I aleshores expliques una cosa que a la gent li pot passar pel cap i a part ho fas amb una espasa a la mà. Això és el de l'espasa, t'anava a preguntar justament ara el de l'espasa. Això ho vam buscar, el de l'espasa. No, però el de l'espasa, jo em seguia molt els teus vídeos i veia l'espasa i que et tornaves boig amb l'espasa i dic, és que jo vull ser ell. O sigui, jo vull poder fer això a casa meva, perquè tenies un zulo, Era, de fet, no era meu, era a les golfes de... O sigui, a mi m'agradava fer vídeos, m'agradava molt fer vídeos. I vaig començar a fer vídeos, jo crec que va ser la primavera quan vaig començar-li a fotre canya, com un loco, cada dia, bim. I va haver-hi un moment que es va començar a fer de fosc més d'hora. Em vaig comprar un foco, l'enganxava a una farola i jo m'anava lluny. Jo no volia que la meva mare m'escoltés cridar com un desgraciat, saps? No em semblava bé. Així que m'anava a un puto parque, saps? M'anava al parque, fotia la càmera i això, es va fer de fosc, doncs fotia la càmera i el foco. Aleshores, va haver-hi un moment que es feia fosc a les 5 de la tarda, saps? Com passa actualment. I jo sortia del col·le, o sortia de la universitat, més ben dit, i ja arribava que era fosc. I clar, anava al foco, no sé què, fotia fred, no em sentia còmode. I els meus avis tenen un altell, les golfes, i vaig dir, escolta, avi, puc venir a les vostres golfes a fer vídeos? I em van dir, sí, nen, sí. Allà tenien un foco, d'aquells que encens, i és que un foco, perquè et fa il·luminació, però també és calefacció, perquè es fica a 6.000 graus, allò, saps? I llavors em fotia allà, i em fotia a gravar els meus vídeos, i allà em vaig trobar l'espasa, allà em vaig trobar les coses. I en aquell entorn jo podia cridar, perquè els meus avis estan bastant sords. Fins que un dia em va sortir la revelació que la meva iaia no estava tan sorda. No! Nen, Què Tu estàs bé? Què fas a les golfes? què estàs fent, saps? A vegades venia la Juliana a les golfes, cridava, baixava, venia amb Pol Gigi a les golfes, cridava, baixava, i bueno, el nen va fent aquestes coses. Però clar, com que m'han vist a la tele, jo els deia, iaia, avi,
Això és gràcies a vosaltres. He conegut a la Lídia Herede i al Toni Soler. Això ha de sortir. O sigui, hem de fer un clip a TikTok. Sí, després ho parlem. Ja és... Gràcies a Les tu. golfes dels teus avis és l'Abbey Road català. Allà, sí. Parlant una miqueta de la Corpo, de TV3. Epa, Ja pot... Hòstia, Virartosa 08. La Corpo, no? Digue'ns, La Corpo què què? passa? Hi ha coca? No ho sé. Ho vam preguntar... Com que no ho saps? Que no ho Li sé. vam preguntar això. Això li vam preguntar al Fèlix. No hi ha coca. El Sergi Soler, el Sergi Sol el porta. Pensa que la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals és una cosa tan consolidada que no necessiten farlopa. O sigui, la gent que fa 30 anys estava a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals treballant i es fotia farlopa, ara estan morts. Vull dir, i els que no estan morts segueixen allà, saps? Vull dir, no hi ha droga. A la Corpo jo crec que han passat al següent nivell, que es fan ratlles de becaris que han cremat, i fan ratlles de cendres de becari. Ja, directament. I l'any que ve es faran ratlles de Xirsuan, saps? Aquest xaval que semblava que estava fent-se un nom i fent-se un lloc a Mitjans Audiovisuals. Va, l'hem destruït, perquè nosaltres manem i nosaltres no res, joder. No es passa molt com veieu un programa antic, aquest programa que feien tan boomer a TV3, que hi ha com clips de programes de fa 30 anys. Que es feien els diumenges pel matí, potser. I aleshores hi havia molta gent, és a dir, jo veia amb els meus pares, i clar, hi havia molta gent que deia, ui, aquest què li ha passat? Aquest on deu estar? Perquè aquest era molt però els famós. pares sempre fan aquest comentari. Doncs se l'ha esnifat tot. El Toni Soler se l'ha esnifat. Toni Soler serà... I el Tomàs Molina, I en Tomàs. Sí, el Tomàs Molina es menja El Tomàs Molina a mi m'agrada molt. es menja els homes del temps que van sortir. Però perquè ell és l'únic. Clar, els mata. Sí, Està clar, els altres, o sigui, els altres, en Dani Rovira i altres meteoròlegs que hi ha per allà, són robots. I els programa en Tomàs Molina, això està clar. A mi no m'enganyes. És a dir, no sé fins a quin punt Tomàs Molina no és un cíborg. És a dir, jo crec que és meitat robot, meitat persona. I ara està amb lo de l'Agenda 2030 molt fotut, Mira, i estem parlant de cíborgs quan podríem parlar de reptilians. Sí. Quatre cosetes més sobre el català a les xarxes. Va ser dels primers que vas començar a... Sí, jo em considero el primer. El primer, pot ser, no? Jacint Verdaguer i tu. Sí. Jacint Verdaguer, Pompeu Fabra i Joan Griver. Com has vist aquest increment, aquesta crescuda? Jo m'agradava molt fer vídeos i la idea de fer vídeos em semblava molt interessant. En aquell moment jo quedava amb els meus col·legues, anàvem un divendres a fer el capull, jugar a futbol i jugar a la PlayStation i portava una càmera, gravava, ningú em feia ni puto cas, veia els clips que havia fet, no els podia editar perquè no tenien sentit i passava, saps? I va haver un punt que vaig dir, escolta, Juanito, si vols fer vídeos... Has de fer sol. Has de fer sol, perquè els teus amics no tenen ganes de fer vídeos, si no... Llavors vaig decidir, me'n vaig a Escòcia, error, tots aquests errors estan al meu canal de YouTube, i vaig a dir, faré vlogs. I en aquell moment feia un blog en català i un blog en castellà. Un blog en català i un blog en castellà. Per què feia això? Perquè no tenia ni puta idea del que estava fent. Perquè no sabia parlar castellà i tenia que en català no es podia fer contingut d'internet perquè ningú el feia. Llavors vaig tornar a Escòcia perquè em va anar molt malament la cosa i vaig penjar un vídeo, vaig sortir a festa un dia amb els meus col·legues, vaig penjar un vídeo el dia següent perquè m'havien insultat tothom. Bueno, no m'havien insultat, em deien te pareces a Harry Potter. 650 persones m'ho van dir, saps? El puto Cocó a Mataró de merda, saps? I el dia següent jo vaig penjar, jo que ja havia com desbloquejat la por a la càmera, saps? M'havia fotut la càmera al davant i havia dit estic fins la polla que em dieu Harry Potter tot el dia en la brometa aquesta dels collons o que m'assemblo el de Stuart Little o sota en casa me la suda, joder! Saps? I vaig fer un vídeo amb això, un minut, el penjo i dic, va, ja està, que tranquil, saps? Saps? Un pajote a dormir. Vladimir. I el dia següent m'aixeco i veig que el vídeo tenia 1000 i pico visites i vaig dir, hòstia. Pues se'm dona bé. Però això està molt bé, perquè als Estats Units això el que faria un seria agafar una metrallera, aniria a l'institut i a matar tot. Mira, ho canalitzes molt millor. A Cocoa i a matar segurates. Matant gent al teu institut pots entrar a Corpo? No. No, però està molt bé, jo crec. I vaig penjar aquest vídeo i vaig dir, home, potser no cal que me'n vagi a Escòcia. No. Simplement puc penjar coses que em passin pel cap de forma esbojarrada. Des de Llinars del Vallès.
des de Llenç del Vallès. El segon vídeo que vaig penjar va ser un vídeo dient que jo confonia les musulmanes. Oh, no! Com que les confonies? Oh, no! Jo tenia bastantes amigues musulmanes del primer col·le que vaig anar, o el segon col·le que vaig anar, o que la meva mare els hi feia classes de repàs, i vaig pensar que era una bona idea parlar d'això. A Anglada li agrada el vídeo. I bueno, aquest vídeo va passar desapercebut, gràcies a Déu, saps? Perquè jo, bueno, deia com que... perquè em passava una cosa en aquell moment, perquè tenia bastantes amistats, deia, adeu, Caltum, no, sóc la tal, ai, perdona, no sé què. Vídeo terrible, que no s'hauria d'haver fet mai, perquè té una connotació tristament racista, o tristament de desvalorar les dones perquè van tapades, i llavors, bueno, terrible. Possiblement no hauria d'haver anomenat, però bueno, perquè enteneu el que anava fent jo. Es demanen disculpes públiques. Jo feia coses que em passaven a mi, que sentia jo, els explicava a la càmera. I així van anar sorgint les cosetes. Què ha passat? Bueno, Silverstone, El carquinyoli. De cop i volta això era Silverstone, Hòstia, aquí no hauria d'haver repetit lo de les musulmanes. No, perquè ara tothom mirarà el teu vídeo de les a poder musulmanes. ser que ningú el busqui. No, busqueu-lo. busqueu-lo, sí, perquè i mireu-lo. una de les coses que he fet jo, i segurament no és del tot veritat, però que em dóna aquesta sensació, i és que totes les borrades que he dit, perquè n'he dit forces, han estat des d'un respecte, saps? Dins de la borrada Sí, ja has posat un sentit. No, sí, un sentit, o no he tacat directament a una persona, saps? O no he anat directament tu, tal i qual, saps? He anat simplement a la idea que a mi em passava pel cap dir-la de forma esbojarrada. Ja acabem aquesta entrevista curta però intensa. Passem a merdes freqüents. És la nostra secció d'or. Sí, és la que més ens L'hem agrada. preparat per tu perquè és la nostra secció d'or. És treure de la urna, com l'1 d'octubre, que podries treure... Estan aquí, oi? Sí. Una coseta. Puc fer una micció ràpida? Pots fer una És que he begut força cervesa, Sí, Sí, pots. De mentre anem explicant com és la secció de merdes freqüents. Ara vinc, Sí. O fins i tot anem traient paperetes, anem parlant i li posem el En Joan se'n va cap al lavabo a fer una missió. Ara que no està, miccionar és un nou sinònim de cocaïna, perquè jo no ho sabia. No, és com supercorrecte, no? El fet d'anar a fer pipí. Anar a miccionar, està molt guai. Vaig a miccionar. Però Però igual li dius a algú vaig Però a miccionar i miccionar no és com un nom de marca, com de cervesa, com de, saps, de no Clara? estàvem parlant que volem el català correcte, volem que el català es parli. Miccionar és millor que pixar. Però tu li dius a algú, per exemple, en plan, aixeques la mà i li dius ara vinc, vaig a miccionar. I jo crec que ell ve amb tu en plan a veure què vas a fer, perquè no deu saber el que vas a fer. És a dir, si això s'emetrà, que no ho sabem, perquè potser està ja a postproducció, no ho sabem, però això és un exemple de merdes freqüents, va així. És a dir, audiència que ens esteu escoltant ara, merdes freqüents és un tema que és que el Sir Joan s'ha anat a pixar, doncs estem parlant sobre el tema de pixar. El Sir Joan ja ha tirat la cadena, està tornant, s'està lligant al cinturó. Sí, molt bona estratègia. Quan vas a pixar per no aixecar sospites, cordar el cinturó al plató. Això va molt bé. Sí. No t'has pixat a sobre? Està bé. No. Crec que no, crec que està tot bastant en ordre. Ens hem oblidat de sondar-lo com fem amb tots els convidats. És veritat, la resta de convidats els hi posem una sonda. Jo és que com soc sanitari, no sé si t'ho havia dit. Jo soc sanitari, soc tècnic d'imatge pel diagnòstic. L'aplaudies ahir. Són les 8, som-hi, nois. És sanitari, gràcies. Moltes gràcies. Jo sondo i jo sondo. Tu sondes. Jo sondo. Tu sondes, ell sonda. Exacte. Nosaltres sondem. A mi no m'han sondat mai. A mi sí. No, a mi tampoc. I no ho recomano a ningú, ni a Hitler. I jo, parlant de... Sí que hem de fer-ho a les merdes freqüents, disculpeu, serà un programa llarg. No passa res, ens està agradant molt. Em fa molta por patir un accident, saps? O jo amb el cotxe o alguna cosa, i llavors despertar-me amb això tot punxat i tot, tio. És el menor que et pot passar. Pues a mi em fa cosa. I ja s'està com... Jo, voler-me aixecar i voler marxar de saps? He dit, no. Vaig anar a pixar! No, Illa, no. Era anar a miccionar. I no, fes, ho tenies tot preparat. Que just ahir vaig comprar 5 grams a miccionar.
Passem a merdes freqüents, que és aquella secció que és Nadie sabe nada, però versió catalana i... Però en català. Els papers no els hem posat per res, nosaltres no hem decidit per res els temes. Nois, n'hi ha pocs, eh? Hi ha poquets, Ja, hi ha els poquets, que hi ha et poquets. diuen, no? N'hi ha pocs, Hi eh? ha els vots que hi ha. Ara pots anar agafant i... Agafo jo, eh? Sí, Sí, com el que l'Ànic tu creguis. Invisible. On estava, eh? Sí, sí. Tu agafa. I què haig de fer? Agafo un i... Agafes un, un i llegeixes. i parlem del I tema. a divagar, bàsicament. Begudes De de la la terra. Birra 08, birra artesana. Quina és la millor beguda de la terra per vosaltres? Gràcia. La ratafia. No. Més que el patxaran? La ratafia. No, I més que Patxarà. l'arròs? La ratafia. Sí. La ratafia és el que més s'apropa al Jagger, que és el que més Sí. m'agrada a mi al món. Sir Joan té I opinió. l'absenta? Sir Joan té opinió molt ferma, Què és beguda de la terra? Begudes tradicionalment d'un Dels lloc, països catalans, no? Sí. Però entenc. el Patxaran no és de la terra. El patxaran sí que és de la terra, d'Euskadi, però és de la terra. Pues el limoncello vull jo. Claro, que Pues siguin sí, pues típiques. limoncello Pues m'agrada sí. molt. Clar, I han li de agrada a la ser- meva nòvia, que també m'importa perquè si no veig sol. És típic d'un lloc, d'una regió. La pregunta és, el vodka és beguda de la terra de No. Rússia? De rus. Depèn del vodka. Depèn del vodka. Tu dius un Kennebev? No. És del Mercadona. Típic, no, és típic de la UCI, saps? Vosaltres vau tenir etapa del vodka que el estimava el cambrero, català. Cambrero, com a... Però... Sí, que us colava, i a més us cobrava més el vodka negre amb llima. Vaya puto Era tio. superdolç, a Era més. amb llima. Superdolç. I l'època aquesta de 43 amb Colacao, no? Oh, no, jo anava a dir quan tenies en cola i em semblava escarós. Jo em va passar una cosa una vegada, a la primera discoteca que vaig anar, que era Sweet Cherry, una discoteca que podies anar-hi David Melero avui ha vingut a fer-nos fotos i estar amb nosaltres, que ahir va estar de festa i avui ha vingut I com l'altre un dia a campió Cádiz. i acaba de M'ha flipar. dit, Joan, estic molt cansat, ahir és la festa. Ahir que vol dir que aquest ahir no és tan ahir, La moguda, Sweet Cherry. 14 anys. Segurament jo en tenia 15, perquè jo era el gran de la classe, tot semblava un puto mequetrefe. Capricorni. Vaig anar allà, que jo que havia pagat la meva entrada amb consumició sense alcohol, i li vaig anar al cambrer i li vaig dir: posa'm el que vulguis. El que vulguis. Ves que el cambrer pilla un got de tubo i fot 6 gels, agafa la llima i i jo pensant, Bueno, i el tio té Què era? lima. Jo pensava que anava a fer una floritura, alguna merda, saps? Que em anava a ficar que sé una mica de spicy. El cabrón m'ha El ficat. Blue Tropic. Va, vés a la merda, niñato, saps? Jo volia el Blue Tropic o alguna cosa d'aquesta. Fota'm el que vulguis, però algo que te gusta, tio. clar, això és com a les És el més fàcil. Que No, però saps a les discoteques que Lima, el cabron. quan demanes aigua la gent pensa que eres desfotent, Sí. Sí. Doncs clar, són lima. Segurament, si et demanes... Jo crec que portava lima i una Segurament, cervesa. si et demanes aigua en una discoteca o qualsevol lloc, és que t'has fotut M. Jo demano aigua, Per què t'has fotut M? No, a vegades... De vegades no. A vegades simplement és que tinc set, saps? I estic fins la També polla de veure passa, que roncola a fastigós. vegades tens set, vull dir, Sí, a vegades i dius, passa. i que no te l'hauries de demanar, Ja no- perquè et valdrà 4 euros l'aigua. Sí, i a més que tu saps que si te'n vas a Apolo o a a preu del Raf Senegal, al lavabo a beure aigua, és aigua salada? És aigua salada Per què? perquè tu no puguis... O sigui, perquè t'agafin més S'arrupar de ganes de beure. l'aixeta, no? Això l'hauria d'estar prohibit. Sí. A veure, pregunta, quan vas anar a beure aigua anaves molt borratxo i pot ser que estiguessis... No. A l'inodoro, Sí, exacte, la llum doradita. Fa 2 anys que per desgràcia no vaig ni a Apolo ni a Raf Matar. No hi ha estat encara? Encara no hi he anat. S'hi ha d'anar. He anat a Merlín, m'han fotut fora... No sé què és Merlín. Merlín està al costat de Razmataz. I em van fotre fora, és igual. Per He què? anat a... No, per què? Explica'ns-ho. És que és com abans, el teu cosí és el Nacho Vidal i no... Ja, és veritat, tens raó. Van fer fora de Merlín. Que no sabíem lo que era. Perquè- A Bataclan. Vas robar ampolles? Vas robar ampolles? Berlín és un lloc molt petit i a la mínima que et rosses amb algú, la gent va molt drogada Ai, Déu. i es creuen amb la valentia de que et poden pagar i que et poden... Vaig anar al lavabo... I algú se'n va creuar i li vaig trencar la puta cara. Ja està. Vaig anar al lavabo i em van seguir 3 de cop. Em van seguir 3 persones i el meu amic, que està més boig que jo, Ai, tema. el meu amic que està més boig que jo es va encarar amb ells, 3 contra 1,
I va dir, hombre, 3 contra 1 en el baño, sois unos cobardes. Hombre, Doncs sí. què passa? Vamos fuera. No, el segurat ens va fotre directament a nosaltres fora, directament. Ben fet. Perquè sí, ens va fotre fora i ja està. Són gent de dalt. He anat a l'hivernacle també, tot tecno, a saco. Molt guai, molt guai. No sé què Però m'està parlant. Razmataz no i Apolo tampoc, que vull tornar-hi. Agafem un altre tema. Perquè Sí, és que podem agafar un altre de tema, bona sí, terra sí, hem sí. passat Bueno, A les festes, A la República, edició, la Marató. Sí, sí. Ping! Salut mental! No s'ha parlat mai d'això. No, però he dit la Marató directament salut mental, És veritat, perquè aquest any la marató és de la salut mental. Per cert, segurament ja podeu fer els vostres Tu vas fer un vídeo plorant, desconsoladíssim, No, la campanya. i vas dir, hòstia, estic malament, i trenca el paper. Estic malament i ho hem d'explicar, que no només s'està bé la Ho vida. explico. Hi ha una... Saps aquelles coses que fas un dia i dius per què ho he fet? Va sortir a tot arreu, però a tot arreu. La meva companya... Sí, van entrevistar la Forma- Melero i tot, em sembla, no? La meva companya forma part de Plor de Pell. O formava, no ho sé, que és una iniciativa que vol fer que a les xarxes també hi hagi sentiments de tristesa, perquè els consumidors Visualitzar-ho i vegin tal. que les persones referents també tenen mals moments. Aleshores, jo tinc polla, saps? I les persones amb polla es veu que no fan això mai. No ploren, mai. eh? No ploren mai a No les plorem, xarxes. no. I jo estava tornant de França amb el cotxe Ai. i la meva companya em va dir, escolta'm, si tens algun vídeo plorant o tal i qual, i ho vaig buscar. A desembre de 2019, que és quan ho vaig deixar amb la meva exnòvia, saps? No. I vaig veure que tenia un vídeo plorant. I vaig dir, no sé què, pal, compartir, hashtag a Plor de Pell, a xupar-la. Jo en aquell moment fotia potser 2 mesos que no penjava res a l'Instagram, saps? Hòstia. I que potser l'últim vídeo que havia penjat currant-me'l molt havia tingut 15.000 visites o coses així, que a mi em sabia greu perquè abans en tenia més, saps? Quan feia molts vídeos. I aquest vídeo de cop i volta va tenir 50.000 visites. Bueno. Tot de comentaris, espero que estiguis bé, no sé què, no sé quantos, i jo no... L'hem liat. Que jo ja havia superat a la ex. Clar, jo ja estava com 2 anys abans. Llavors vaig ficar la data del vídeo, no? És això aquest moment. Xavales. Aleshores, en Ricard Ostell, que és un bastardo, Pim, em pam. va posar plorant en el seu puto programa de TV3 Planta Baixa. No. Boníssim programa, Ricard Ostell. Per tu aquest petó. Sí. Però clar, i aleshores és com penges una cosa a les redes, doncs nosaltres podem fer el que vulguem. Clar, jo quan la meva iaia em va veure plorant, no em va fer ni puta gràcia. Clar. Saps? Aleshores, el dia La següent vaig- trucada de la iaia de què et passa, Què et Joan? passa? No, era per l'altra nòvia que tenia. Ah, no passa res, aquestes coses passen, Joan. I jo, iaia, deixa'm tranquil, saps? Vull dir, estic deixa'm estar enfeinat. trist, joder. La vaig cagar Clar, penjant, però mira no ho cosa sé. positiu, vas fer molt bé per la ciutat catalana, és a dir, perquè mentre posaven el teu vídeo a la planta baixa, el Víctor Amela, puto callat. Què és el que ha d'estar? Puto callat. No obris la boca si ets tu imbècil, tio, és la primera norma. Hòstia, no, va ser una molt mal jugat, Tu tio. vas al psicòleg? No, No, no he anat i mai. no hi has mandat. No he anat mai. Jo- Una jo- vegada no vaig recomano. demanar-li a ma mare. Sí. Li vaig dir, mama, no estic bé, de teenager, crec que m'aniria bé al psicòleg. És I molt em va dir que, recomanable, I em va dir que no. Va dir, espavila. No, hòstia, Vinga, hombre. Jo tinc clar que si tinc fills i quan siguin adolescents dic, xaval, pago sessions de psicòleg quan vulgui. Jo Bueno, tinc una cosa, jo crec que els psicòlegs són els sacerdots, els cures del segle XXI. Sí. Perquè ell creu que hi ha allò del sac de confessió i És a no dir, sé que què, no sé quantos. tu necessites expressar... Sí. Al final tu necessites treure la teva puta merda i el moment de Tio, però treure-la la teva és... merda, per treure la teva puta També la merda, pots treure amb els pots teus treure amb amics. els col·legues o la pots Sí. treure fent Clar, un això sí. podcast. Però moltes Saps el que vegades... vull dir? Clar, Sí, però per Jo això... aquí estic explicant una d'històries, tio, que li explicaria al meu psicòleg. Que fliparia, No, potser. però jo crec que si tens problemes i no t'està costant tirar endavant i això, doncs el psicòleg lògicament és una eina molt interessant a utilitzar. Però també em fa ràbia la gent que diu jo crec que tothom hauria d'anar al psicòleg. Calla la boca, Ja, ja, és tio. que sí. No tothom té 400 euros al mes per Clar, gastar-se això sí. parlant amb un tio, saps? Són 50 o 60 pavos, la sessió. Sí, sí, Clar, sí. 45 No? minuts, a part que no arriba l'hora. I No, que com no les hi vas pràctiques- 3, eh? No, No hi vas no, 3, no, hi no, vas no, 30. no, no, no. Perquè a més, a vegades fas com exercicis, en plan, vale, doncs fem aquest exercici i I vine a la més et setmana que ve. posen deures, Sí, sí, et posen deures. A mi no em posa deures ni Cristo, ja. Ni la professora de primària que vaig tenir. Que tinc 25 anys. Traiem un altre paper. Vinga, l'últim. Sí, home, sí. Sí, l'últim. Endavant. Vale, puc triar-los? Tria, triar, tria. No, sí, bueno, sí. perquè es veuen més o La menys. democràcia. És que he vist Greta Thunberg i Pony Pissador. I Sí. què? I quin t'agrada menys?
m'agrada menys la Greta, Vale. perquè el Poni Vale, m'agrada molt, la vale, Greta també m'agrada, però bueno, fem aquest, que és... Poni pissador. Poni pissador. Sí! Molt bé el Poni, soc fan, no soc Patreon encara perquè sóc un desgraciat que no té temps de fer les coses que es proposa fer. Penso que són uns tios amb un talent de la hòstia, uns músics descomunals, és el millor concert que hi ha anat aquest any, un on vas concert anar? seu a Granollers. Oh. I el meu pare és un formatge. Està pensant en un partatge. Oh, increïble. Podem fer un altre? Sí, agafa. Tal qual, Primer, cereals o la llet? Buah. Nois, no esmorzo, sóc desnutrit. Potser cosa vostra. En Nil Solana... Primer, la heroïna. Això és evident. Sí. En Nil Solana té un vídeo. Sabeu què és en Nil Solana? Sí. Déu. Té un vídeo espectacular que parla d'això, d'aquesta història. No sé si l'heu vist o no. No, jo no l'he vist. No, us el puc posar i llavors si voleu ficar per pospo. Sí. Disculpeu, si hi ha gent editant això que li estic fotent Jo feina. prefereixo posar primer la llet, Pol, després el cacaulat, perquè jo sóc de cacaulat, no de colacau, Què dius? Mans fredes. i després Caulat remenat. calent. Jo no, jo sóc de cereals i llet. Cereals jo és que No, soc celíac. Quan m'interessa, no vas soc per celíac. no! Hosti, jo ara Nois, no recordo. Sí. us el poso. Posa. Bueno, si l'han de Però ficar el per post pel pospo. ballem. Vale. Veus? Sí. Exacte. I ets normal. Ja sé que molta gent es posa llet perquè Epa, pregunteu, volia ficar un like i l'he liat, Colacao. es basa en trobar quina de les dues opcions és més ergonòmica i eficient a l'hora d'esmorzar. Contràriament, posar cereals com a primera opció no només et permet mesurar la quantitat de cereals que menjaràs, sinó que a més pots introduir el nivell Està com molt currat, no? És que en el Nil... jefe. És el És el jefe. puto amo. És el jefe. en un desequilibri 70. 70-30. Lo. L'apoteòsica combinació perfecta marinera el secret del millor esmorzar del món. Tota la raó. Primer cereals i després la llet. Sí. Totalment. És el contingut que ens mereix. 100%. El Nil Solana, I mai tio. ficar-ho amb suc, O sigui, la gent que es fica els cereals no. i després el suc... Això no. No, és que és vomitiu. Da igual el tipus de suc, da igual si és pinya, pressa... El que és vomitiu és que en Nil Solana, que és un tio, considerem, super talentós, Sí. no es pugui dedicar a fer vídeos per internet. en català. Totalment. Estem totalment Vull d'acord. dir... Sí. És un tio que, per exemple, si parlem en castellà, estaria a la resistència tots els putos dies fent el puto guió. No, vull dir, no, flipa. sí, potser no, perquè ja també a vegades ens enganyem, molts creadors de contingut en català, i jo m'enganyo i no ho dic com a mínim, saps? Però dient, jo faig vídeos en català perquè no sé què, tot i que si fes vídeos en castellà, si fes vídeos en castellà, què? Seria un mes, Potser series un mes o potser Clar, series exacte, talentós, no ho saps, però el que et segurament passaria. ets una persona que si estàs dient que jo faig vídeos en català per no sé què, no sé quantos, l'únic que tinguis de bon al teu contingut és que és en català. I aleshores que ets una merda, saps el que vull dir? Vull dir, has de fer vídeos i si ets bo fent vídeos, doncs seràs bo fent vídeos en català, castellà o anglès, saps? Clar, és el que passava amb la trinca. Una mica. Traiem la última de totes. Segur? No. La última i fem el saber i mamar ràpid. Xato. Saber i mamar, ja veuràs. T'agradarà Sí, molt després. aquesta secció. Trap català. Avui m'he aixecat amb una brossa a l'ull, no puc veure el que vull, sempre els mateixos, qui posa els peixos als culls. Jo crec que està bé perquè és apropar la cultura aquesta El trap català més és el americana a Catalunya. Sí. No em vull mullar del tot, però sabeu quina cançó estava cantant? Quina? És una cançó de l'estil Hill, Sí, espectacular. que es diu Ai, allò que mai no dintre mor. l'àlbum Allò que mai Petit, no mor, petit, no sé què, Exacte. sí. i és un diss track contra la indústria musical catalana més Exacte. mainstream. Sí. El trap català a tope amb en Dami també, tot i que aquesta cançó va dedicada a en Dami i li foten molta canya. Sí. A tope també amb els raperos de Lágrimas de Sangre, estil Hill i... Que treuen un nou CD, Lágrimas de Sangre, a l'abril. I- Això bons, és molt bo. I Lil Rasha, que està en aquest programa, que és espectacular. No, i el Young Rovelló, aquesta Oh, penya, tio, que estan fent contingut i que van locos, doncs Sí. molt bé amb ells. Jo no sóc gaire... Trapero. Trapero, no escolto gaire trap,
però he escoltat molt Lil Dami i el rap sí que em mola més i quan escoltes bon rap en català... Llavors el que a mi m'agrada molt és, sabeu que és en Senyor Oca? Sí! Drum and bass de la terra. Som gent de carrer. Tal i com bé. Molt bons concerts, en Sergi, tot el meu I a love. més m'agradaria parlar amb ell perquè sembla un tio supermístic. Per les seves lletres És sembla que un ho tio és, supermístic. és que ho és, vull dir, és un tio molt sa, que es cuida molt el cos, que... Hem de portar el Cuerpo y senyor alma, Oca. Cuerpo i alma, Menys tio. el cabell, sí. No, però a mi l'altre català... Jo vull venir, si porteu el senyor Oca, em Sí. foto Vale. aquí un hueco, tio, i vinc. Òbviament. Farem contacte com amb tots vosaltres, aviam si pot venir. A mi en català, a mi m'ha permès entendre com els alemanys als anys 30 van votar el partit nazi. Com? Disculpi! Sí, perquè jo el trap era molt hater de trap. Doncs Que el Víctor és els hater a estereotips- vegades de coses que... Doncs tot el missatge... No sé per on vas saber anar, però Això no toca. rotllo, m'imagino un alemany, saps? Abans de la Guerra Mundial. No, jo sóc bastant hater dels nazis, tio. Exacte, però t'aproximes una mica i primer t'aproximes amb una certa ironia, saps? Esto no me va a gustar, És a dir, què diran, saps, aquesta gent? Vull dir, a veure què diran, i després dius, calla. Però és que el trap català... Potser una mica raó sí que tenia Gilbert. Passem ràpidament al Saber i Mamà, que és la secció on nosaltres et farem unes preguntes a lo preguntados, palabrados o com un trivial. Trivial. Vale? D'art, història, biologia, geografia, entreteniment i no tinc el esports. document obert, comenceu vosaltres. Vale, art. I tu, si falles, hauràs de beure un glob de cervesa. Em farà Espera, falta més, un moment. Nois, Aneu a buscar una cervesa de Gràcia, una cervesa Gràcia pel Joan, sisplau, que jo crec que fallarà més d'una Vimos. expressament. Nois, No té aquesta. La primera nois, no, perquè aquesta està aguantant. vaig repetir P5. De fet, vaig passar P5 Per això era el gran del grup. a principis Per això de... era el gran del Sí, grup. a principis de primera primària van trucar a la meva mare i van dir que això no podia ser I a més, i em van fer tornar a P5. Clar, i a més P5 quan diuen que tots els nens són genis, en potència, que Jo tots no. saben el futur. Jo ara sí. Einstein... Com? Anem a fer la primera pregunta. Fem igual que abans, no? Jo començo. Vens amb el llistó molt alt que la Berta Aroca ha aconseguit. Totes. La setmana, fa 2 setmanes, Berta Aroca va La Berta fer... Aroca és el que jo podria arribar a ser ara mateix. Vull Molt dir, maca, la Berta Aroca. Molt maca. Una tweet star en potència. Tenim la cervesa per En tinc una mica, vull dir... Ara ve. Això, Sí, em home, dona, sí. això són 2 globs, Sí, perquè anirem en comencem. sèrio, Comença tu, Tenim art, Mercè? Vale, art. Quants museus creus que pots visitar amb el carnet jove? 32 museus a tota Catalunya, 31 museus només a Barcelona i una a Figueres, 3 i només en diumenge, o 0 perquè el carnet jove només et serveix per fer-te clenxes de farlopa. És que jo anava a preguntar, que sou sponsors del carnet jove. No, per res no cobrem. Però a mi res. se m'acaba. El teu amic l'home ben bé que ha donat la turra amb el carnet. Sí. Hauries de saber. I també A us he de mi- dir que a mi se m'acaba, aquest any és l'últim any del carnet jove. Ets perquè em faig vieja. 30. 30 anys? Sí, amb 30 s'acaba. En sèrio, jo pensava que era menys. A mi el carnet jove, o sigui, diré la A per veure. No, que és el correcte. Però la, És la correcta. Correcte. És la Pues jo no va dir que la, correcta. nois, la correcta pensava que era la C, nois, jo pensava que era... Bueno, he begut, però jo pensava que la correcta era la C. És a dir, són respostes objectives que aquí els que corregeixen la salitat podem dir correcte, bé, tota la puntuació. Tot és correcte. Nois, un moment, sisplau. Que es fa el refil. Hòstia, la mare que ens va parir, Estem tenint un desprendimiento. Bueno, la urna sempre... Sembla el volcà de la Palma, L'independentisme ha anat malament perquè no hi havia birra dintre la urna. Sí. Poca utilitat hi ha l'independentisme a les urnes. Vale, quina era la resposta? La 32 museus de tota 32 museus Catalunya. a tota Catalunya. En Ja veritat, saps, no, si els tens pots plan. no els pots visitar gratis, Vull dir, sempre et fan el 50% de descompte, vull dir que gratis no, No, és. i que està bé, i jo amb el carnet jove no hi he treballat. No. Et podrien contractar a partir d'aquest vídeo. Disculpeu, sí que vaig treballar-hi una vegada, Oh! just quan vaig començar, Sí? com em vaig fer autònom i això, i no hi he tornat a treballar. Bueno. Perquè l'última vegada que em van contactar, i crec que les últimes 2 o 3, els hi vaig demanar molts diners. En plan, Vaig passant-se dir, molt. no, vaig dir. La vale, caixa, tu ets l'estrella. Jo sóc l'estrella, li vaig dir. I em van dir carnet jove. Sí. Vull anar a veure el manac durant tota la meva vida. Cada cap I de setmana. em van dir que no em van contestar. Vaig passar el preso, vaig dir, escolta, jo faria això i això. I val això.
i em van dir, Molt bé. Campeón. Fem la pregunta d'història, tota teva. Història. Quin dia commemorem l'arribada de Carrero Blanco a la Lluna? A, 12 de desembre, B, 17 de desembre, C, 20 de desembre, D, 26 de desembre. tio, vés a la merda. O sigui, primer de tot, m'insulta que pensis que sàpiga que aquest viatge espacial va ser al desembre. O sigui, m'arribes a dir 5 de gener, 8 de juny i 7 de novembre i jo no en tinc ni puta idea. Diré la A, d'Espanya. A veure! 20 de desembre, no passa res. 20 de desembre, la setmana passada. Perdó, la setmana, Falten 8 dies, Està per venir. perquè avui som 12. Sí, com compte, Avui no som 20 de novembre. No. Sí, sí. D'aquí Biologia. 5 dies no és el meu cumple i d'aquí 6 dies me'n vaig a Mèxic. Moltes felicitats. Gràcies. Biologia. És cert que la raça catalana és genèticament superior als castellans? Epa. A. Sí, és absolutament cert i per aquest motiu hem de procrear amb els nostres cosins i germans i votar a Jordi Pujol. B. Sí, però l'excepció és Víctor Lamela i Edu Galán. C. No, soy español, ¿a qué quieres que te gane? C. No, D, perdó. No, no existeixen les races. Totes estan malament, noi. O sigui, les races sí que existeixen, no existeix diferència de races entre un català i un espanyol, però diré que és la A. La pots llegir? És La A. Sí, és absolutament cert i per aquest motiu hem de procrear amb els nostres cosins i germans i votar Jordi Pujol. Et fem veure, però ens ha agradat. Quina seria l'última? La bona és no existeixen Sí, però les races. acceptem l'esmena, però igualment a veure com un cabró. Geografia, Mercè. Mercè. Quin és el país més petit del món? Andorra, Ciutat del Vaticà, Mònaco o la Casa de la República, Waterloo? És el Vaticà, És el Vaticà. però diré que és la casa... Molt bé. Per veure. Exacte. Però podria ser Ja està. perfectament. Carles, t'estimo. Exacte. A en Joan li està agradant molt la cervesa 08 perquè no para de veure. Sí, jo O sigui, tinc Força, el fallo per veure. Jo tenia la fantasia que quan el Carles Pujol l'Ikea i munta un moble, diu, vaig a muntar les estructures d'estat. Llavors està ja com molt ficat. Una de les coses que tinc pendents de fer, i si aconsegueixo fer un podcast autogestionat, que és el que vull fer, tinc un canal d'Instagram, seguiu-me, estic penjant coses. Heu vist o no? He colat una falca, el que vull anar a fer és anar a Waterloo, amb el meu cotxe, que no pot entrar a Barcelona, però sí pot anar Però sí fins pot a anar a Waterloo. I anar allà i fer una entrevista amb en Carles Puigdemont. I ho puc fer perquè em segueix a l'Instagram i a Twitter. Pues sí, i segur que diu que sí. Home, escolta, ara mateix... home, és el teu president, Ara, és el teu és president. És el meu president I i està ara mateix té obligat. poca feina. Sí. Exacte. Pel tema que sigui. I no per les visites, jo passo de les visites ja. Jo que vull és anar a dir-li, ei Carles, gràcies. Parla català. Gràcies per marxar. Gràcies. Netflix en català, sí. Netflix en català. A tope. Bueno, no és d'en Puig, aquesta de Netflix, és més per aragonès. Sí, Entreteniment, Víctor. Quin d'aquests personatges... Quina d'aquestes personalitats catalanes és més pròxim als postulats d'extrema dreta? A. Antoni Corell. B. Long Xiué. C. Long Xiué? Berta Roca. O D. Sant Joan. Long Xiué. No. És correcte, no? No. És Antoni Corell. Saps qui Saps que es diu Long Li Xue? Ah, Ho has Xue! apuntat, cabrón. Ho he apuntat malament. Ho he Clar, apuntat malament. es diu- I mira que som col·legues. Jo, No vull dir, sabies m'he qui era tu apuntat el Long Xi. Sabies Clar. qui era el Long Li. No, i que el Long? El Long? És nazi, al final és un... És de El Girona. Long És de Girona, és de el Girona. Long li De dons Girona o de 10.000 Banyoles? euros. 10.000 euros. I fa el que sigui. I al principi dirà, uau, 10.000 euros, quanta pasta? li I dones- el contracte és de 10 anys. Li dones les sabates Air Jordan amb l'esbàstica Clar, i se les posa. clar. I se les posa. Són una edició limitada, no sé què, no sé quantos... Les van fer, la va fer l'Anna Frank, aquestes sabates, i el tio se les fica, I ho penja a l'Insta, Sí. AF, Anna Frank, Les you més know, sabates, però bé, sens dubte, les que va fer Anna Frank just abans de morir. amb la puta brida aquella dels collons que portava a les mans. Bueno, prou. Última pregunta a esports. Quin és el futbolista que va dir la frase el futbol és com els escacs però sense dards? Que tenim Sergio Ramos, Zlatan Ibrahimovic, Lucas Podolski i Lionel Messi. Sergio Ramos. No, No. Lucas Podolski. No sé qui és el Lucas tampoc. És Podolski. un jugador alemany que Jo tampoc, jugava al Colònia, sí. al Kolsch.
Jo tampoc sé qui és, però té nom d'haver fet les altres del long de les esbàstiques. Vale, nois, veuré. Lucas Veuré per respecte a vosaltres, però... ¿Quién es ese? Què m'esteu dient? Ja, és que aquesta pregunta... Què significa aquesta... Lukasz Polonsky? Vull dir... Podolski, que és com de podólogo, però en no sé quin Vinga, idioma. va, acabem. Joan, estem molt contents d'haver-te tingut aquí. Ja acabem? Esperem, Sí. sí, ja acabem, perquè portem més d'una hora. Ens estan renyant des de producció des de fa bastanta estona. Ens estan fent peinetes per aquí. Però bueno, jo crec que ens ho hem passat molt bé els quatre. Com a mínim nosaltres tres segur. Esperem que tornis un altre cop. Quan vingui senyor Oca, estàs convidat. Exacte. I jo torno Sí? Sí, per favor. Sí, a més la cervesa. condició Exacte. que pugui aparcar on he acabat d'aparcar. I que m'estalvi la mitja hora fotent voltes per aquesta nau dels collons buscant. Jo dic, em trobo un pàrquing i li foto, però no l'he trobat. I anar buscant. I al final he trucat i dic, escolta, sisplau, ajudeu-me. Sisplau, per No, favor. deixa-la aquí. Bermudit, hòstia. Joan, encantadíssims de tenir-te, ens ho hem passat superbé, hem rigut molt, hem begut molt. Déu vos guard, puta Espanya i visca la República. I visca 08. I visca 08 també. veurem. I no Bòstic. Boníssima birra, nois, i gràcies per haver comptat amb mi. Ha estat un plaer estar aquí una estoneta xerrant, m'ho he passat molt bé. I a tope amb el vostre podcast i amb el vostre equip. Gràcies per convidar-me. Thank you.